L'història d'una d'aquelles dones. Thank you.
passió, rauxa, follia, sang. Voleu seguir el camí i hi ha lligams però no cadenes. Evitem els problemes, les frustracions. Viatgem, explorem, experimentem, somiem. No afluixem ni oïm. Seguim només els nostres instints, amb la fúria del rampell i amb la neguesa dels sentits. Som conceptuals i no demanem explicacions a canvi. El risc, una emoció, l'amor, una raó. En seguim,